Este dilluns a la mitjanit ha acabat el termini per presentar una moció de censura a l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roigé, després que perdés la qüestió de confiança vinculada al pressupost. Com no s'ha proposat un govern alternatiu, els comptes han quedat aprovats automàticament. Roigé afirma que ha quedat demostrat que no hi ha alternativa de govern i que l'oposició només té voluntat de destruir. El que es demostra una vegada més és que no hi ha alternativa, ni tenen en l'horitzó cap altra alternativa que no sigui el fet de destruir, de continuar bloquejant i, per tant, de no construir res. Va passar al principi de mandat, que van voler tindre l'alcaldia sense haver guanyat les eleccions. Va passar al cap de 6 mesos una altra vegada i ha tornat a passar ara. 3 vegades han intentat poder assolir l'alcaldia i no l'han aconseguit i, per tant, al final el que queda clar és que continuen sense haver acceptat que el grup al qual lidero, Junts per Tortosa, jo mateixa com a alcaldessa, vam guanyar les eleccions i, per tant, encara ara no s'ha acceptat qui va guanyar les eleccions a Tortosa. D'aquesta manera, el que ha passat és que ens han fet perdre un mes sense caldre, sense portar-nos enlloc. Roigé està convençuda que el govern municipal ens ho ha reforçat i ha celebrat que Tortosa puga disposar dels recursos que necessita. Amb tot, l'alcaldessa ha recordat que encara queda un terç del mandat i ha tornat a estendre la mà a l'oposició per arribar a grans acords per a la ciutat. Em sento més reforçada, estic més reforçada que a l'inici del mandat, mentre altres són incapaços d'haver sumat res en positiu. Però encara segueix quedant una part important de mandat. Vull recordar que ens queda encara un terç de mandat pel davant i, per tant, estic convençuda que ens caldrà continuar arribant a acords. Ens caldrà prendre decisions per tal que la ciutat segueixi tirant endavant. I per això reitero, com he reiterat des de l'inici del mandat, que continuo estant oberta, tant jo com tots els companys del govern, a poder arribar a acords amb totes les formacions polítiques. El primer tinent d'alcalde i portaveu socialista, Enric Roig, considera que s'ha demostrat que l'oposició és incapaç de negociar i presentar propostes alternatives. També els ha acusat d'actuar amb manca de responsabilitat. Miren, el moment de rellançament econòmic que està tenint Tortosa, ho dic ben clar, perquè és un moment de rellançament econòmic de la ciutat. En aplicació de 175 mesures del Pla de Reactivació Tortosa. Ho vam veure l'altre dia també en el resum del PAM, no? En totes les accions que està portant el govern, no és ni responsable, ni coherent, ni solidari instal·lar-se en el no per no, com s'han instal·lat els grups de l'oposició. Pensem que és una falta de responsabilitat. L'alcaldessa ha finalitzat la seva compareixença davant els mitjans de comunicació advertint a l'oposició que no s'entretindrà en més polèmiques. Jo els dic també que no m'entretindré més en polèmiques que voldran generar des d'ara fins al 2023, fins al maig del 23, que són les eleccions. Estic convençuda que el que voldran és continuar portant aquestes polèmiques i portant discussions a les quals ja els dic ara que no, reitero, no m'entretindré. Farem el debat de les eleccions quan toque. Molts el van començar el mateix 2019. El debat de les eleccions el farem 15 dies abans de la campanya, que és quan serà la campanya electoral, al maig del 2023. Mentrestant, mentre això no arriba, encara ens queda molt camí per seguir treballant.